Bon dia, maldecaps. Des d'on? Des d'on? Des del cau de Raboses. Ja cadascú que sàpiga on és. Han decidit al final de pelar les almeles, estan per ahí estan encara que estan per a pelar, i ahir les pells que després també ho tiraria a la turba i tot el este. I també hem decidit ja, total han sigut 3 o 4 dies, no me'n recordo, el dijous o dimecres, quan les van posar a secar, dient que estaria una setmana o dues, però veig jo que no. Ahí, apretant en redonet, al centre. I d'ahir les escaldarem, i després es poden enfarinar i tota la història. Jo estic barallant-me allà, preparant una taula, mireu la pansa també com va, ahí està, encinse la història. Estic ahí barallant-me, que en queda ahí raïm de l'italià, en tinc també del valencí blanc, el negre ja l'hem collit. Mireu, així, aquesta taula així van ser, tinc un rastre de tomaqueres que em van donar, així de prova, així tenia les creïlles, les queradilles i així ja, aquesta taula d'ací, de bajoques i bajoquins i tabac, que pareix que no, però en tinc també ahir, que pareix que està costant-li un ou està costant-li. Es traure de les llavoretes, en tinc un altre i un altre sí que este pareix que, però ja veus, a principi de setembre, perquè avui és 31 d'agost, Sant Ramon Nonat, I vull espavilar-me a fer la taula dels alls perquè encara estem en la lluna minva. A partir de demà o el dilluns o dimarts és quan ja comença la lluna nova i per als alls. I aquesta és la taula. Està un poc ample perquè és que ahir també ha posat altres temporades tomàquets i tot això. I clar, com ho encanyes de forma tradicional, l'has de deixar l'ample pel mig, però bo, igual dona. El cas és que en aquesta taula d'ací, veu, ara ho prepararé i tiraré, fem que tinc així de rucs, i ho posaré ahí i començaré a sembrar. Espero que em doni temps. I vaig de cul. Així tinc el cavalló separat que en bledes i penques, les vaig plantar també, i en aquesta taula d'ací al costat, ara en poder, més avant, ja va el cebollí, amb les cebes, i en fi, ja la prepararé també. I després ja a continuació sí, ja tinc l'hortet d'herbes medicinals, gables també, el romer ahí florit que està, la sàlvia, la juliana per allà, jo què sé, orenga, en fi, tot això. I en esta taula van les faves. Ara en l'octubre, per ahir les plantaré. Si tinc les tomaques, que el que duren, i allà vull passar on està la daxa, ja posaria el blat, que estic pelant-lo també, i ja us ho ensenyaré. En fi, així estic barallant-me amb els alls. Bo! Ala, va, maldecaps. Allà estan els 3 pots i ara anem a escaldar ja les figues. L'olla calenta, acaba de bullir, i va sobre les figues. Si hi ha algun cuquet, jo que sé, alguna cosa que s'hagi clavat per ahir aquests dies, doncs això, ho creme tot, ho mate tot. Mira, ho vam escaldar d'aquesta forma, podíem haver posat dins del perol, però mira, ho vam optar per aquesta manera. Doncs bé, ara quan ens refreden una miqueta, doncs això, ja enfarinar-les, ja està. Hola, seguim. És un ratet més. Ja estem així. Mireu ahí, això és el valencí blanc. Això el tinc en 2 ceps de l'any de la picor, que les sements són com la cuixa de grossa. Algun dia us ho ensenyaré, però el tinc també així dalt, emparralat, que pare que va un poc més darrere, perquè clar, té molta ombra i tot això. Però és el mateix, és el valencí blanc, i és més tardà que el negre.
Ai! que el negre és... Ixi d'ahir, no sé, veureu un cabrerot ahir, un xinglotet, i que ja, home, ja a finals d'agost que estem, doncs ja, i això, mira, sí, per ahir se'n veu, este d'ahir, això és valencià negre. I a mi ja no me'n queda, però sí que pot haver gent que encara estiga menjant, això està clar. I això, i així està la penya, enfarinant les figues. Ahí, poalet, així que se n'hagi d'un poc de farina per ahí, però hòstia, ja està, aniré, això ja és per a menjar-se-les, passadetes pel plat, i això. I aquí ho dius? Aquí tinc ganes d'escoltar-ho i de veure, com a mínim és per mi, saps? Això, en fi. Bones coses, que veieu. Pues així és com ha quedat això, les figues, enfarinades i tot, que puta mare, blanetes i que puta mare ahir. I ja està, unes postres que el Déu, saps? Si les apretes, poses una almela o poses una nou, pan figo el que tindràs. I ara vos mostraré la taula dels alls com van, ho he preparat ja. I he tirat el fem de ruquets, matxos i tot això. Li he tirat per damunt. Altres voltes el que he fet ha sigut fer-ho el solc, posar-ne dins, tapar-ho i després sembrar per damunt. Però ara, com ja està tard i tot, he optat per fer-ho al revés. He preparat ja les mànegues del goteig i tot, queda així, però és pel que vos comentava jo. Així d'ells perquè altres voltes he fet el canyís de les tomaqueres i clar, vaig allà en triàngul i bueno. I ho he fet d'aquesta forma. Ara el que faré serà ja sembrar-los així. Els faré per anys tendres, cabesses senceres, i d'ací de l'esquerra ho faré per a secs, a cabesses d'alls secs. Clar, penseu que es tiraran 8 mesos tranquil·lament, 8 mesos ahir. Clar, i corre pressa. Esta taula deixaré, quan s'acabi tot això, llauraré, ho deixaré en guaret ahir i en pau, i això ja no tocaré res fins a l'any que ve. I així ja tindré des dels alls, allà, l'aromàtic i tot, i després ja faves i tot cap allà. I això, el que estava comentant, no? Que em corre un poc de pressa perquè, clar, avui encara estem en lluna minvant i quan entrem a nova o vella, que diguin antigament, o creixent ja no pots sembrar els alls, perquè és que no ixen, no es tira, la terra es tira cap amunt. En fi, ahí teniu el raïm i seguim. Oh yeah! Taula sembrada d'alls secs. Este soc d'ahir per a alls tendres, la resta d'aixòs tres per a alls secs, per a fer cabesses d'alls. Fet ahir, que ha costat un all, ben espesset, i ara està regant-se per degoteig. En fi, i allà al fons, qui controla, però no sigueu mal pensats que és per a fer oli de pèric, però amb el canyamó. En fi, això ha sigut el vídeo d'avui, la sembra d'alls secs perquè la lluna ho exigia. A la va, ànim i avant. Adéu.